Entre les persones més riques d'Espanya hi ha un grapat de llinatges de les Balears. Això és el que revela la llista que la revista Forbes acaba de publicar. La majoria provenen del sector hoteler, però la major fortuna de les Balears ve de la banca. Els fills i hereus de Juan Marc, Juan i Carlos Marc Delgado, propietaris de Corporación Alba i Banca Marc, ocupen la posició número 14 entre les majors fortunes espanyoles, amb una riquesa de 2.400 milions d'euros. Gabriel Esquerrer de Melià ocupa la 24a amb una fortuna de 1.500 milions d'euros. Miguel Fluixà i família d'Iberostar són el lloc número 40 en 1.000 milions. Simón Pedro Barceló i família de Barceló Hotels ocupen la posició 42a amb 900 milions, mentre que Carmen i Lluís Riu de Riu Hotels són el lloc número 58 amb una fortuna estimada de 700 milions d'euros. En definitiva, 5 fortunes balears entre les 60 més riques d'Espanya.